Sí, ja els ho he explicat. Ara vaig. Espera, que ara una mica més. Jo també moltíssim. Y Borja Santiago Contreras. Espera, ara. Bueno, espera, ja està. Es una gran alegría para la banda y también para tot el poble poder rebre cada any els components. Esperem que la vostra trajectòria dins de la ciutat musical siga llarga i plena de bons moments. A continuació, el president de la ciutat musical, Antoni Ibáñez, ens dirigirà unes paraules. Bona nit. Anem prou perduts, ho veig, però és que això, acoplar-se a la disciplina del coronavirus és difícil, val? Bueno, senyors i senyors, bona nit. Per als i les músics, Santa Cecília és un moment important de l'any, ja que és un moment de celebració, d'unió i de sentir-se família, la família musical. Aquest any, d'una forma molt distinta, tornem a estar ací, la qual cosa la considerem una sort, tal com estan les coses, de poder seguir compartint amb vostès la nostra música. Així mateix, per a nosaltres és també un moment d'agraïment a totes i tots els que d'una manera o una altra ajuden al manteniment de la societat musical i em van a permetre que en pocs minuts puga expressar-ho públicament. El primer agraïment serà en aquesta nit per als tres nous músics, a Belén, Carlos i Borja. Gràcies per voler formar part de la nostra banda, gràcies pel seu esforç i els de les seues famílies, perquè un dia ens van inscriure en una escola de música, en la nostra escola de música, i amb molt d'estudi i esforç, avui ja són un més de la nostra família. Benvinguts. Volem agrair també a l'Ajuntament de Nájera i al seu equip de govern, als seus tècnics i treballadors, perquè la col·laboració entre aquestes dues entitats i les persones que la formem és fàcil i cordial. L'ajuda econòmica i institucional és essencial per a nosaltres i per a la supervivència del nostre projecte. Així mateix, volem agrair també als i les socis de la societat. Molts estan ací presents esta nit. La seva contribució i participació és fonamental per a seguir mantenint un aspecte essencial que és la part social de la nostra societat. Gràcies a totes les persones que quan sol·licitem ajuda sempre ens donen un sí per resposta. A Rebeca, la nostra presentadora, Luis Sánchez, que ens aporta el camí
gràcies, com no, també al veïnat del nostre local. Tindre una escola de música i una societat musical al voltant de vegades no és el més tranquil del món. Un agraïment majúscul també per als músics i el nostre director Alfonso, perquè ells són l'essència del que fem i volem fer, que és música. El seu esforç, el seu compromís i posar a disposició dels demés el seu saber i el seu temps fan possible que, malgrat les dificultats que hem tingut aquest any, la música de la nostra banda hagi continuat sonant. I també, per altra part, als companys de la directiva, tant de la societat musical com de l'escola de música, que deixen molt del seu temps i del seu esforç per organitzar, coordinar, crear i fer possible el dia a dia de la nostra societat. I, com no, a vostès, que participen massivament i venen a escoltar-nos. Sense vostès no tindria sentit la música que fem. De veritat, gràcies per la seva presència, pel seu aplaudiment i per les seues paraules d'ànim. Tenim una societat musical i una escola de música amb bona salut, i això en aquests temps tan complicats és una gran satisfacció. Desitgem que el proper any la festa de Santa Cecília puga recuperar el seu esplendor i la seva alegria. I mentre, acabaré dient, visca Santa Cecília.